Capítol 4. A la fi de l'estiu, les notícies del que havia succeït al Mas dels Animals s'havien difós per la major part del comtat. Cada dia Bola de Neu i Napoleó aviaven vols de coloms amb instruccions de barrejar-se amb els animals de les masies veïnes, a fi d'explicar-los la història de la revolta i ensenyar-los la tonada de bèsties d'Anglaterra. Mr. Jones s'havia passat tot aquest temps entaulat al cafè del Lleó Roig, a Willingdon, planyant-se qualsevol que volgués escoltar-lo de la monstruosa injustícia que havia sofert en ser desposseït de la seva propietat per una colla d'animals que no servien per res. Els altres propietaris, en principi, li donaven la raó, però de moment no l'ajudaren gens ni mica. En el fons, cada un d'ells cavilava la manera de treure algun profit de la desgràcia de Jones. S'esqueia que els amos de les dues masies que afrontaven amb el Mas dels Animals sempre estaven barallats. Una d'elles, la que es deia Fuxwood, era una gran masia vella i desatesa amb molt de bosc, tots els prats perduts i les bardes enrunades. El seu amo, Mr. Pilkington, era un propietari panxacontent que es passava tot el dia pescant o caçant segons la temporada. L'altre mas, que es deia Pinchfield, era més petit i ben manat. El seu amo era Mr. Frederick, tossut i maliciós, constantment enredat en plens i amb fama d'escanyapobres. S'odiaven tant entre ells que els era difícil d'arribar a qualsevol acord, ni que fos en defensa dels seus propis interessos. Però tots dos estaven veritablement esparverats per la revolta del Mas dels Animals i tenien un gran interès a prevenir que els seus propis animals no en sabessin massa cosa. Començaren prenent-s'ho rient, menyspreant la idea que uns animals poguessin governar la masia pel seu compte. En 15 dies tot s'hauria acabat, deien. Feien córrer que els animals del Mas Pairal insistien a dir-ne Mas Pairal perquè no podien pas tolerar el nom de Mas dels Animals. Lluitaven contínuament entre ells i es morien ràpidament de gana. Com més s'escolava el temps i més es feia evident que els animals no es morien de gana, Frederick i Pilkington van canviar de to i començaren a parlar de la terrible perversió que s'havia emparat del Mas dels Animals. Es donava per cert que els animals hi practicaven el canibalisme, aplicaven tortures amb ferradures roents i tenien les femelles en comú. Això era el que se'n treia, de rebel·lar-se contra les lleis de la natura, deien ells. Però aquestes històries mai no van ser cregudes del tot. Els rumors d'una masia meravellosa d'on els éssers humans havien estat foragitats i els animals tenien compte dels seus propis afers continuaven circulant en diferents versions i tot aquell any una onada de rebel·lió recorregué el país. Els bous, que sempre havien estat tractables, de sobte es tornaren salvatges. Els xais esbotzaven els tancats i es menjaven l'alfals. Les vaques engegaven a rodar la galleda. Els cavalls no saltaven les tanques i en parar-se de sobte llançaven el genet a l'altra banda. Especialment la tonada i fins i tot la lletra de bèsties d'Anglaterra eren conegudes arreu. S'havien escampat amb velocitat sorprenent. Els éssers humans no es podien aguantar de ràbia quan sentien aquesta cançó, tot i que la jutjaven una cosa ridícula. No podien comprendre que fins i tot els animals arribessin a cantar un semblant i vil rebuig. Qualsevol animal que fos trobat cantant-la era fuetejat a l'acte. Però l'himne podia més que no la repressió. Les merles la xiulaven a les bardes i la melodia es barrejava en el repicar del mall sobre l'enclusa i en el triteig de les campanes de l'església. I quan els éssers humans la sentien, tremolaven en secret, veient-hi una profecia del seu futur daltabaix. A la primeria d'octubre, quan el blat ja estava segat i garbellat i en gran part batut, un vol de coloms arribà esbategant sorollosament i baixà a l'era del mas, a mostres de gran excitació. Mr. Jones i tots els seus homes i mitja dotzena d'altres de Fuxwood i de Pinchfield havien traspassat la portella i pujaven pel camí de carro que duia la masia. Tots portaven garrots, llevat de Mr. Jones, que anava al davant amb una escopeta a les mans. Sens dubte volien intentar la reconquesta. Això era esperat de feia temps i tots els preparatius ja estaven fets. Bola de Neu, que havia estudiat les campanyes de Juli Cèsar en un llibre vell trobat al casal, estava encarregat de les operacions de defensa. Donà les ordres ràpidament i en 2 minuts cada animal era al seu lloc. Quan els éssers humans s'aproparen als edificis del mas, Bola de Neu desfermà el seu primer atac. Tots els coloms, en nombre de 35, volaren d'aquí i d'allà per sobre els caps dels homes, defecant-s'hi al damunt
d'enlaire estant. I, mentre els homes estaven atribulats amb això, les oques, amagades darrere la tanca, sortiren en massa i els picotejaren amb ràbia les cames. Però això no era res més que una maniobra de guerrilla lleugera, destinada a crear una mica de desordre, i els homes fàcilment es desempallegaren de les oques a cops de garrot. Llavors, Bola de Neu llançà la segona línia de l'atac. Muriel, Benjamí i tots els xais, amb el mateix Bola de Neu al davant, galoparen i colpejaren i embestiren els homes per tots cantons, mentre Benjamí es va girar per ferir-los amb els seus petits cascs. Però l'altra vegada els homes, amb els seus garrots i les botes ferrades, foren massa forts, i de sobte, a un esgarip de Bola de Neu, que era el senyal de retirada, tots els animals giraren cua i fugiren per la portalada cap a l'era. Els homes llançaren un crit de victòria. Veient tal com s'havia figurat, els seus enemics desbaratats es precipitaren darrere d'ells. Justament això era el que Bola de Neu s'havia proposat. Tan bon punt tots foren ben endins de l'era, els 3 cavalls, les 3 vaques i la resta dels porcs que havien quedat emboscats a l'estable de les vaques aparegueren de sobte per la rereguarda voltant-los. Llavors, Bola de Neu donà el senyal per a la càrrega. Ell mateix s'abraonà de dret contra Mr. Jones. Aquest, que el va veure venir, engaltà l'escopeta i disparà. Els perdigons marcaren ratlles sangonents per l'esquena de Bola de Neu i un xai caigué mort. Sense aturar-se un instant, Bola de Neu etzibà les seves 210 lliures contra les cames de Jones, que fou projectat dins una pila de fems i l'escopeta li saltà de les mans. Però l'espectacle més esfereïdor de tots era Boxer, alçant-se sobre les potes posteriors i guitant amb els enormes cascos ferrats com si fos un semental. El primer cop atrapà el crani d'un mosso d'estable de Fudgewood i el deixà estès pel fang. Davant d'això, algun dels homes abandonaren els garrots i intentaren fugir. El pànic s'emparà d'ells i un moment després tots els animals els encansaren pel pati. Eren mossegats, cotats, guitats i putejats. No quedava animal a la masia que no es revengés a la seva manera. Fins i tot, la gata saltà de sobte des d'una taulada a l'esquena d'un vaquer i li enfonsà les urpes al coll, cosa que el feu xisclar horriblement. Aprofitant un moment que la portalada quedà desguarnida, els homes fugiren pel pati i s'esquitllaren cap al camí ral. I així, al cap de 5 minuts d'haver iniciat la invasió, es trobaren en ignominiosa retirada pel mateix camí per on havien vingut, amb una tropa d'oques baladrejant darrere seu. Tots els homes eren fora, excepte un. A l'era, Boxer removia amb una pota el bailet que jeia de bocaterrosa en el fang intentant girar-lo. El noi no es bellugava. «És mort», deia Boxer penedit. «Jo no ho volia fer. No em recordava que duia ferradures. Qui s'ho creurà que no ho he fet sense voler?» «Qui s'ho creurà que ho he fet sense voler?» «Res de sentimentalismes, camarada», cridà Bola de Neu. «Aquí encara lluïa la sang de les ferides. La guerra és la guerra. L'home només és bo quan és mort». «Jo no volia llevar cap vida, encara que fos una vida humana», repetia Boxer, i els seus ulls eren plens de llàgrimes. «On és Molly?», exclamà algú. Molly havia desaparegut. De moment hi hagué una gran alarma. Es temé que els homes li havien pogut fer mal i fins i tot que l'havien raptada. Finalment, però, la van trobar amagada al seu estable, amb el cap colgat dins l'herba de la menjadora. Havia arrencat a córrer tan bon punt va sentir l'escopetada. I quan els altres tornaren a buscar-la es trobaren que el bailet, que de fet només havia perdut el coneixement, ja s'havia recobrat i fet fonedís. Els animals s'havien aplegat enmig d'una excitació desenfrenada, cadascun explicant exaltadament les seves proeses en la batalla. Immediatament va ser improvisada una espontània celebració de la victòria. Fou hissada la bandera i cantaren bèsties d'Anglaterra uns quants cops. Després, el xai que havia estat mort li feren un solemne enterrament i plantaren una mata de cireretes de pastor damunt la seva tomba. Allà, Bola de Neu dirigia als altres un breu parlament, recalcant com calia que tots els animals estiguessin sempre disposats a morir per la causa del mas si fos menester. Els assistents a l'acte decidiren per unanimitat de crear una condecoració militar, animal heroic de primera classe, que va ser atorgada allà mateix a Bola de Neu i a Boxer. Consistia en una medalla de llautó, perquè havien trobat algunes escarapel·les velles al magatzem de les eines, per a ser portada els diumenges i dies festius.
Fou creada encara la d'animal heroic de segona classe, que fou conferida a títol pòstum al xai mort. Hi hagué molta discussió per decidir com calia anomenar la batalla. A la fi li donaren el nom de Batalla de l'Estable de les Vaques, perquè era d'allà que havia sorgit l'emboscada. L'escopeta de Mr. Jones fou trobada per terra i es va saber que hi havia provisió de cartutxos al casal. Van decidir de plantar l'escopeta al peu del pal de la bandera com una peça d'artilleria per disparar-la 2 vegades l'any, una el 12 d'octubre, aniversari de la batalla de l'Estable de les Vaques, i una altra el 25 de juny, aniversari de la revolta.